Aquesta és l'opinió del carrer. Efectivament. La gent no nota una gran descatalanització de TV3. Vostè està preocupat, senyor Calçada, per Jo aquest estic molt tema? preocupat. Què em diu ara? Sí. Estic molt preocupat i a més, també estic preocupat per... En fi, per tots els que fem televisió. Jo no tinc cap ganes, com vostè sap, de fer televisió en altres llocs que no sigui aquí. O sigui, ja li dic ara mateix, no em veurà a mi a Telecinco. A mi, vostè, no em veurà a Telecinco. Però el que sí que estic preocupat és que aquí hi ha un Consell de l'Audiovisual que només té poder sobre vostè i sobre TV3 i sobre les municipals. I encara, en canvi, i en, no les i en privades. minúscules. Un poder en minúscules. No, minúscules, home, no, perquè és capaç de poder fer retirar doncs, un espai, si vol, televisiu, és capaç de fer retirar un spot publicitari, etc. Però no d'una televisió privada o bé de l'altra televisió pública espanyola, que és Televisió Espanyola. Per tant, d'alguna manera, l'espectador d'aquest país, miri la televisió que miri, està indefens, perquè es pot trobar que hi ha un spot que atenta contra els drets dels infants. A TV3 no se'l trobarà, però sí en una altra televisió. I això sí que és preocupant. Això per una banda. Estic preocupat pel tema del català? Home, això és obvi. Només hi ha una manera de salvar un idioma, el català o el que sigui, que és, en fi, que com a mínim tingui el dret de tenir la mateixa proporció que l'idioma o els idiomes que, d'alguna manera, són una amenaça per aquest. I quina és aquesta manera? Conec aquest discurs i té tota la raó, i és veritat, i ho dic a l'audiència, i em mullo també amb aquest tema. En 10 segons. Sí. L'únic problema que hi ha és que quan es va fer la llei de tercers canals no es va tenir en compte la plurinacionalitat de l'Estat. Si algú hagués posat en un text que les emissores de televisió privades espanyoles havien d'emetre com a mínim el 50% en la llengua de cada comunitat autònoma, no hi hauria cap problema. Continuarien tots iguals. Tothom tindria les mateixes oportunitats. Ara la pressió és absoluta contra TV3. I TV3 no pot fer segons quins programes. Ni TV3, ni vostè, ni jo treballant a TV3. No, ni a BTV. Ni a BTV, per descomptat. Ni aquí. Si vostè volgués fer... Ara hi posem per cas. Imagini's per un moment, imaginem-nos tots, que vostè ara... Perdoni, ara vostè es torna boig i fa el tomate aquí a TV3, a BTV. Imagini això. Vostè l'endemà ja no el faria. No perquè el Consell de l'Audiovisual li hauria dit que no pot fer. Ni la direcció d'aquesta casa, Això al marge. Però ara imaginem que haguéssim... No, perquè això és una televisió pública i aquí ho respectem. Aquí vivim del caler dels ciutadans. Però és que a més no es pot fer. És que a més tampoc ho pot fer per norma. És vostè virtuós, tremendament virtuós, però ara li demanaré que faci vostè, i tu també, Carles, vostè també, Carles, que faci una mica de catarsis. Un home que defensa, i que és veritat, a veure, el que li volia dir abans, i té tota la raó el Miquel Calçada, si el català no el defensem des de Catalunya, des d'on el defensaran? El defensaran a l'Alto i Claro, allà a la Curri Valenzuela? No, oi? Bé, això és com a primera premissa. Vostè, que és un gran defensor i que és un home que ha treballat sempre amb Catalunya al cervell i aquestes coses, quina cara li queda, com li queda el cos, quan vostès creen una televisió, aquesta que vam dir, Flash TV, fan un negoci econòmic excel·lent, la venen a Vocento, ABC, i fixeu-se l'actual Flash TV, que ara se'n diu Urbe. Endavant. Selena, es que no puedes permitir que estés castigada por quién sabe cuánto tiempo. O sea, tienes que hablar con Camilo y decirle que ni modo. Tiene que conocer a tus papás y así, ni modo. Es que no puedo decir eso a mí me da vergüenza mía. Señoras y señores, bienvenidos a este espacio de divulgación médico-científico donde tratamos temas que interesan, temas sociales, avances médicos, temas que interesan a la opinión pública. El estudio ha pedido a Sal y Andy que vigilen el presupuesto. Y, según sus cálculos, ahora estás $1 millón por encima del presupuesto. Les presentamos Fulminator. Se trata de la nueva y revolucionaria forma de controlar todo ese pelo para que no se interponga entre usted y su mascota. Hem vist un colabrot, hem vist un programa de serveis mèdics, hem vist una pel·lícula i hem vist un anunci. Tot en castellà. Aquesta és la televisió que vostès van crear
i que van vendre. Com els hi queda el cost? No, és que, Ferran, que no. A veure, primer, vostè ha dit una cosa que no és certa. Vostè ha dit abans, i vostès van fer un gran negoci. No és cert, nosaltres no vam fer cap negoci amb aquesta televisió. Segon... Van fer una venda que suposo que no hi perdrien calés. Però no vam fer cap negoci. Nosaltres no vam especular amb aquest canal de televisió, si li sembla bé l'expressió. Com a molt, vam poder recuperar part de la inversió que hi havíem fet. Segon, nosaltres vam crear un canal de televisió, nosaltres no vam crear una freqüència, la freqüència ja hi era i tenia un històric i abans que nosaltres hi arribéssim ja havia emès diversos programes de televisió. Nosaltres vam posar en marxa Flash TV i quan nosaltres vam marxar, li repeteixo, nosaltres no ens vam vendre el canal de televisió Flash TV. Flash TV no emet tot això. Això és... No, el Flash TV no emet. No. Flash TV no emet. Fins que no es confirmi el de la TDT. Pel canal 57 analògic de Barcelona hi ha uns senyors que es diuen Urbe TV, que a més tenen altres televisions arreu de l'estat espanyol i que fan aquest tipus de producte. Punto. Per tant, a nosaltres, a mi personalment, no sé, el Miquel, a mi la cara em queda la que li estic fent en aquests moments, és a dir, no tinc cap problema amb res del que vostè m'està dient en aquest sentit. És a dir, això obeeix a una, diguem-ne, decisió de tipus empresarial, d'una empresa de la qual nosaltres no en som els titulars al 100%, nosaltres tenim una part d'aquesta empresa, que per les raons que sigui, que ja li hem explicat abans, ha de prendre aquesta decisió empresarial, i a partir d'aquí, escolti, hi ha decisions de tipus polític que després són els que han de decidir si en aquesta televisió analògica li donen un canal de televisió digital. Perquè aquesta televisió, com vostè sap, ha de tancar d'aquí uns mesos. Podrà continuar, podrà continuar emetent aquesta televisió digitalment? Sí. Per què? Perquè el govern d'aquest país, a aquests senyors, els hi ha donat una TDT. Ah, ja els hi ha donat. Esclar que els hi ha donat. I a vostès encara no. I a nosaltres no. No, vostès hauran d'utilitzar la que tenen del grup Godó. Si volem continuar emetent Flash TV per un canal de televisió digital, de moment, i si no canvien les coses, haurà de ser així. Deixi'm que sigui molt malvat i mal pensat i tirin després els plats pel cap. Es podria donar la circumstància de que una vegada vostès tornin a posar en marxa Flash TV per la via del digital, en el futur ho venguin amb un altre Vocento? No, impossible. No? I tornin a repetir l'operació? Nosaltres no som els titulars del múltiplex. De fet, tampoc ho eren. És a dir, per això nosaltres no hem venut Flash TV. Nosaltres estàvem fent servir un canal del qual n'érem titulars en una part. Sí, això és una mica lo del huevo i la gallina. No. Què era antes el huevo o la gallina? Clar, vostè té una idea d'una televisió i llavors diu no, però jo... Clar, és que per emetre la televisió es necessita... Sí, però tu pots ser el titular de la freqüència o pots ser només l'operador d'aquesta freqüència. Vostè, per emetre aquest programa, està dintre la televisió que es diu BTV. BTV pot ser el titular d'aquesta freqüència i el titular també dels